Hola espectadors, oients i espectadores familiars, etc. Benvinguts al canal oficial de l'emissora amb l'emissora de Ràdio Esponellà. Tot això només és un projecte, està evolucionant i d'aquí 4 anys ja intentarem que sigui una ràdio oficial i tal. I tres aquest canal de YouTube podreu veure tots els directes que fem, i de tant en tant penjarem algun vídeo, de molt de tant en tant, serà, ok? I a tres aquest canal podreu veure tots els directes que fem des d'aquest estudi número 2, que és on estic jo, estudi número 1 hi ha el resta d'equip, i equip de ràdio és per allà, i això que us dic, que tot això no és un projecte i que està naixent pas a pas. Aquest pas és un pas més gran per a l'emissora, perquè tenim compte de Twitter i YouTube propi i de Gmail, i que això, i tot això va iniciar quan jo estava a vacances a Palamós, quan va córrer la idea de crear un canal, quan vaig anar a casa a part de fons ja vaig crear el canal i aquí estem per oferir-vos la millor informació. Si algun dia veieu que jo estic aterraret i tal, no us ho sembli raro perquè jo estic en plena adolescència i si hi ha dies que estic així, entre quantes serà un d'aquests dies que m'haureu d'aguantar, ok? Perquè tot això és un projecte que encara està naixent i on vull que aquesta emissora sigui una emissora d'aquí Esponellà oficial d'aquí 4 anys. Aleshores serà oficial d'aquí 4 anys, en les properes eleccions intentarem i tal. I això és tot. Això és tot en aquest vídeo de presentació. Esperem que ho gaudiu de tots els directes i que disfruteu-los. Que passeu un bon rato visitant el nostre canal. I esperem arribar a quants subscriptors. Jo proposo arribar a 45 subscriptors. Jo vull 45 subscriptors a aquest canal, com a mínim. Llavors ja faré un altre repte, ok? Jo vull, per almenys hores d'ara, 45 subscriptors, si és possible. Gràcies, adeu. Gràcies per seguir-me, adeu.